Bon dia, Sergi. Hola, bon dia. Què fas per aquí? Jolín, és que estic bevent aigua a la Font de les Escletxes perquè és impressionant trobar una font amb aigua actualment a Collserola. Tot i que aquesta aigua és de xarxa, és de xarxa municipal, però bon, ara totes les fonts estan seques a Collserola i trobar-te això m'ha entrat set i he begut. Aquesta és la Font de les Escletxes perquè avui tenim un programa que serà molt guai. Anirem... Veniu. Anirem a visitar les esquerdes, les escletxes naturals del Papiol, que són aquelles. Ens endinsarem per allà dins i les visitarem. Hi han quatre escletxes, impressionant, passarem per dins i ens estarà esperant el geòleg Fernando, que ja us el presentarem. I el programa pot donar molt de si, us explicarà com s'han fet aquestes esquerdes i coses importants perquè les vingueu a visitar. Segur que molta gent ja les ha vist, però bueno, ens endinsarem. Però abans... us vull portar a veure la font d'en Cosí o de Can Amigonet, que està per aquí. Si m'acompanyeu-la anem a veure, perquè el Fernando vindrà més tard. Anem-hi, va, acompanyeu-me. Caminant, corrent o en bicicleta, tots hem anat alguna vegada per Collserola. Però sabeu realment com és i què hi ha dins aquesta magnífica serralada litoral de 8.000 hectàrees declarada Parc Natural l'any 2010? Fixeu-vos que n'és de gran. Collserola és el pulmó verd de l'àrea metropolitana i es troba repartit en 9 termes municipals. Collserola té un gran valor ecològic i una àmplia diversitat d'ambients naturals mediterranis, on hi destaquen predominantment els boscos i les formacions de vegetació baixa. A més, acull una variada fauna gairebé de totes les espècies animals del bosc mediterrani i dominen al parc natural els boscos mixtos de pins, alzines i roures. Aquesta diversitat és la riquesa biològica de la serra. Unes dades. Hi ha uns 10 milions d'arbres, 1.000 espècies de plantes diferents, uns 200 tipus d'animals vertebrats, unes 250 fonts, un munt de rierols, àrees d'esbarjo, turons, torrents, torres forestals, masies i molts camins i senders. Així que Televisió Sant Cugat, de la mà de Nordic Walking Collserola, us anirem ensenyant al llarg d'aquests programes tota la globalitat del parc mentre anem fent marxa nòrdica. Ens hi acompanyeu? L'itinerari d'avui l'iniciem a prop del municipi del Papiol. Ens dirigim cap a la masia de Can Puig, però abans ens aturem a xerrar una estona amb l'Eulàlio. Ahí y abajo, en dos balates que hay ahí, me he pegado una paliza de la hostia y he cogido 100 kilos. Luego abajo ayer estuvimos con mi hijo, sí, cogimos... Pero las tiene que, una vez las coge, las pone a macerar o como a... No, yo tengo día y hora al molino. Ah, para hacer aceite. Y la llevo y el... Si yo tengo hora a las 9, a las 12:30, a la 1 ya tengo el aceite. ¿Y qué aceite es, virgen? Hombre, por Dios. Buenísimo. Molt bé, hem vingut pel camí de Can Puig, que hem trobat a l'Eulàlio, el senyor que agafava les olives, i ara hem arribat en aquest punt que us vull explicar per on es va a la Font del Cosí. Ara estem al costat de la casa de Can Puig, que un dia vindrem i us ensenyarem tot el que tenen per aquí dins. I quan arribeu a aquest encreuament, això és la hípica de Can Senyoret, nosaltres entrarem per aquí, per aquest carreret d'aquí.
Mireu quin forme xulo. Quina pizza voleu? Us esteu fixant totes les esparregueres que hi ha. Aquí, evidentment, com no es pot fer marxa nòrdica, i primer de tot és la seguretat, traiem els bastons i els portem a les mans. Us heu fixat els canons que hi ha aquí? Hem arribat a la font d'en Cosí o de Can Amigonet. Mireu quin rètol. Cuide la fuente como su hogar. La higiene es muy grande. 1979. Aquesta font fou restaurada per l'associació Fes Fonts Fent Fonting, a causa de la caiguda del gran roure que hi havia al costat. Van tornar al Brull a l'espera que el parc de Collserola fes una intervenció. I aquí està molt enfangat, es poden veure les petjades i els senglars. La pica així quadrada i el rètol de ferro. Aquest és el rètol de ferro que posa Font d'en Cosí. Ara quan ens n'anem, que pujarem tot per aquí dalt, va el camí com més principal i més fàcil per poder accedir aquí, eh? Podeu venir per els dos costats. A veure... mataré. És que, com totes les fonts, està seca. El tub, deixa'm, el tub no el veig. Bueno, no sé, no el veig. Ara sí, anem directes cap a les escletxes on ens hi espera el Fernando. Val, mira, ja tenim el Fernando. Hola, Fernando, bona, què tal? Bon dia. El Fernando és un geòleg, ve de Blanes expressament per aquest programa, és un geòleg col·legiat de la Universitat de Barcelona i, si et sembla, anem amb ell i ens expliques coses de les escletxes interessants que a nosaltres ens escapen i ell, com a professional, ens ho explicarà superbé. Anem a visitar les quatre escletxes que li volem ensenyar a ell també i que ens expliqui. Et sembla bé si comencem? Som-hi. Vinga, anem-hi. Les escletxes del Papiol són unes esquerdes naturals situades a la serra de Collserola, molt a prop del Puig Madrona. Ja hem arribat a la primera escletxa, però abans d'endinsar-nos volem saber qui és el Fernando. Qui ets, Fernando? Bueno, doncs, com bé has dit, Sergi, soc geòleg a la Universitat de Barcelona, vaig estudiar el meu màster també a la Universitat de Barcelona i en l'actualitat em dedico a treballar dintre el sector de la consultoria de la geologia utilitzant drons. Val? I avui hem vingut... Utilitzant drons? Sí, utilitzem drons. Que interessant. Sí. Bueno, l'empresa es diu Drones for Geology i, bueno, i avui hem vingut aquí a les escletxes del Papiol, que són un geotop que vol dir que és un punt singular de la geologia de Catalunya. I m'agradaria explicar-vos una miqueta, doncs, en trets generals, què són les escletxes i per què s'han format aquestes escletxes. I per això ens haurem d'enretirar una miqueta, o tirar una mica enrere en el temps.
Concretament, hem d'anar 15 milions d'anys enrere. Com hem vist, durant el camí hem estat caminant per unes, per uns materials i unes roques de color vermell, el qual ens indica que molt possiblement aquestes roques, i no molt possiblement, sinó que es van depositar en un ambient subaeri, és a dir, fora, emergides fora de l'aigua. I ara, en canvi, ens trobem aquí amb aquestes roques que no s'assemblen gens en aquest material vermell, són més aviat grisoses, blanquinoses, que a més, spoiler alert, estan plenes de fòssils. Caram, una cosa, és veritat que això estava cobert de mar? Efectivament. En aquest cas, com et comentava, aquests fòssils són fòssils marins. I ara ens preguntarem com pot ser que hem estat caminant per unes roques que ens acabes de dir, Fernando, que s'han depositat en un ambient subaeri, que no hi havia mar, i a sobre esculls de corall, a més. No només fòssils, esculls de corall. Doncs això, com et comentava, fa 15 milions d'anys, hi va haver el que s'anomena una transgressió marina. Que què vol dir això? Doncs que per diversos factors el mar, un, puja de nivell i també a la vegada, en aquest cas, es produeix una, diguéssim, una baixada del nivell topogràfic, és a dir, que la terra s'enfonsa. I això permet que zones quedin cobertes per aigua, és a dir, va entrar aigua des del Mediterrà, el que seria el Mediterrà avui en dia, i va cobrir tota aquesta zona d'aquí. Sí, això, perquè el mar el tenim a tocar, aquí hi ha el Llobregat. Clar, però hem de pensar que les coses eren molt diferents. Yeah. Això era molt diferent abans. Abans teníem un relleu com el que veiem ara a les zones interiors, a la zona del prelitoral, no estaríem a Montserrat, per exemple, o al Figaró, i un altre relleu al sud, on està la Serra de Collserola, que és, diguéssim, el més proper, el relleu més proper. Què passa? Que aquestes zones, envers a Collserola, queden una mica deprimides, una mica per sota. I això és el que va permetre que quan aquesta màniga d'aigua va entrar, aquesta quantitat d'aigua, que a més va entrar per Sitges, imagineu-vos, no? No per, com seria lògic de pensar, ostres, tenim el Llobregat aquí, hi ha un espai, sí, doncs entraria per aquí. No. Això era tot un relleu positiu, amb el qual va entrar pel Garraf, per Sitges. Va entrar pel Garraf, hòstia, és curiós. I aquesta aigua arriba fins aquí i a més ens ha permet, o sigui, cobreix tots aquests materials vermells i a més... Materials vermells són les argiles, no? El que hem estat caminant fins ara, exacte, aquestes argiles. Sí, sí. I a més, amb una particularitat, que en aquestes zones d'aquí no hi ha massa profunditat, el qual permet la proliferació i la formació de colònies de coralls. Doncs, si et sembla bé, entrem a la primera. Endavant. Vinga, a veure què veiem. Ara mateix el que esteu veient tot, vull dir, sí, és una roca, però és una roca formada de organismes creixent uns al sobre dels altres. Coralls, això, intentant enfilar-se per veure qui arribava a la llum, a qui agafava més llum, perquè la llum i aquesta temperatura clima tropical és el que fa que les colònies de coralls proliferin. Quan dius els culls de corall, ho podem veure? Què són els esculls de corall? L'estàs veient. És això? És tot això. Un corall és un individu, sí, anem a dir, i quan s'associen en colònies els diem esculls. Per exemple, avui en dia en trobem d'esculls actius, per exemple, a Austràlia, la gran barrera de corall d'Austràlia, en trobem en zones, efectivament, doncs, tropicals, al Carib, en trobem al Mar Roig, en trobem en molts llocs que a més són un atractiu tant turístic com biològic per la seva biodiversitat. I vols dir que això s'ha quedat com en pedra, el corall? O sigui, això té 15 milions d'anys. Efectivament, sí, sí. O sigui, això seria, hagués estat viu, uh-huh, i s'ha quedat així. Sí, sí, com bé dius, estaven vius, anaven, diguéssim, sabem que el que seria el ritme de creixement o la tendència de creixement és
cap amunt, perquè com bé diem, doncs, el nivell del mar cada vegada això queda, diguéssim, la colònia queda més enfonsada i ells volen anar escalant per arribar a veure qui està més a prop de la llum. I aquí el que estem veient, doncs, bàsicament són això, doncs, petits organismes que estan formats de carbonat càlcic. Bueno, en aquest cas no ho podríem assegurar encara, però diria quasi segur que sí, perquè hi ha, diguéssim, dos tipus de carbonats. El seu propi esquelet. Hem de pensar, yeah, avui en dia, doncs, tenim altres, o sigui, aquests mateixos coralls o fins i tot les closques de les petxines, dels gasteròpodes, doncs, són dures, sí, i en alguns casos es formen d'aquest material que es preserva, amb el temps. Com veieu, ens trobem a una zona molt restringida i fins i tot, doncs, bueno, aquí aquest tipus de material, encara que el veiem molt dur, molt compacte, es va erosionant amb el temps. D'això en parlarem després, de per què s'han format aquestes escletxes. I una cosa important és quan un accedeix a un lloc on té una paret a prop, és molt important portar un casco de seguretat, Doncs, si a més només en tenim una, en tenim dues, doncs encara seria més important. O sigui que una bona recomanació per venir a visitar les escletxes és dur un casc de seguretat. Sí. Això d'aquí és d'una ostra. I d'aquestes d'ostres en veurem moltíssim. I com saps si era blanca, vermella? Clar, això no ho podem saber. No ho podem saber, perquè el que serien les parts toves, el que aquí ens queda és l'esquelet. Les parts toves del corall, que és el que sol tindre més color, això ho perdem. Acabem de sortir de la primera esquerda, de la primera escletxa, que us hem de dir que les quatre escletxes tenen noms. La primera que hem entrat, que acabem de sortir ara, creiem que és la Figuera perquè hem vist una figuera. Creiem, no sé. Aquesta de ben segur que és la Rambla perquè és la més gran. I després hi ha una que es diu la Mariana i l'altra el Zigzag. Bueno, ara no sé ben bé quina és, però aquesta en tot cas és la Rambla. Però li volíem preguntar al Fernando, ens pots explicar per què es formen les escletxes? Doncs mira, ja el nom d'una de les escletxes ja directament ens evidencia un dels processos que la forma. Aquesta escletxa, com bé has dit, es diu la Rambla. I una Rambla és un canal per on circula aigua. I aquestes escletxes es veuen, diguem que es formen per la suma de dos processos molt concrets. Un és que tenim aquests esculls de corall dels que hem parlat a sobre d'un material tou i que es disgrega amb facilitat, que són les argiles. I què passa? Que aquestes argiles tendeixen a formar algunes inestabilitats. Què passa? Que si la inestabilitat és, anem a dir, d'alguna manera heterogènia, doncs a una zona s'enfonsa més que l'altra i això fa que aquesta capa dura que són que formen les escletxes, es trenqui. Aquests carbonats, els que hem estat parlant, amb els fòssils, es trenca. I en aquestes esquerdes de trencament s'inicia o actua molt més bé el segon procés, que és, bueno, és un procés de dissolució d'aquest tipus de roca que es produeix per la circulació d'aigua pluvial normal. Té aquesta propietat de dissoldre el carbonat càlcic, en aquest cas, d'aquestes roques. Pues molt bé, ara que sabem això, anem a visitar la Rambla, que aquesta hem de dir que la gent ve a fer una mica d'escalada, veurem vies, ara les veurem, i bueno, venen aquí moltes escoles, moltes entitats, molta gent a nivell privat a visitar-les, però no amb un geòleg. Aquestes làmines tan fines, sí, que formen les capes de les ostres, o en aquest cas diuen ostreits, doncs tenen un color o tenen un aspecte diferent i a les diferències de la resta de la roca i ens permet identificar-la, tot aquest patró de capes superposades una sobre l'altra.
una altra importància de tota aquesta zona d'aquí, que ja se'n va més enllà de lo que són única i exclusivament les escletxes, sinó també és la importància del material que hi ha just el, a sota. El material. I totes aquestes, aquests canvis de color, això és pels minerals que de l'aigua o per què són aquests canvis de color tan brutals? Clar, aquí és per la filtració de l'aigua. Ha deixat unes pàtines en la superfície de la roca que ens donen aquests colors diferents. I segons per on passa, segons el mineral, no? No, diguem que el mineral és el mateix, si fa no fa, però clar, l'aigua arrossega doncs, polsim, arrossega diferents elements que poden donar doncs, aquest aspecte diferent. Aquests canvis de colors, no? Doncs pues, ens acompanyeu i escalem aquí. A veure què hi ha? Bueno, escalem, pugem. Anem a veure. Si esteu interessats en la geologia o voleu conèixer més indrets com les escletxes, us convidem a visitar el web dronesforgeology.com, on podreu veure alguns dels projectes en què han participat. Aquí ens van cuidar, però es veu una vista al·lucinant. Ara m'he arribat a un lloc que es veu que és molt important, que no és una escletxa en concret, però que ara el Fernando s'explicarà per què és important aquest lloc. Doncs Sergi, és important perquè aquí tenim una molt bona panoràmica de precisament de per què estem aquí. Ara mateix els nostres peus estan a sobre d'un material vermell que comentàvem abans. Podem veure aquest material vermell i just a sobre aquests esculls de corall, aquestes roques carbonatades que són les que formen les escletxes que hem estat parlant. Però és que a més, ahir vaig tenir la sort de parlar amb la doctora Irene Cantarero de la Universitat de Barcelona, que ella ha treballat en aquesta zona i em va estar comentant una miqueta sobre el seu coneixement d'aquesta zona i em va dir que en aquesta unitat vermella diguem que té una importància internacional molt gran, perquè hi trobem una sèrie de fòssils que han permès la datació d'aquestes roques d'una manera molt precisa. I aquest tipus de fòssils són doncs, des de mustèlids, que podrien ser doncs, com fures, rosegadors, però també es veu, i que és un dels motius pels quals també li donen molta importància a aquestes argiles, que s'han trobat mamífers de gran tamany, com podrien ser el que s'assemblaria ara mateix a un elefant. Els mamuts? Bueno, els mamuts són d'una altra època glacial i tenen unes característiques diferents, però podríem dir que dintre d'aquest clima tropical hi havia aquesta espècie d'elefants que s'han arribat a trobar aquí. I també ens interessa anar una mica més enllà en la vista. I què veiem allà? Veiem allà una explotació d'aquest material vermell que què ens diu això? Doncs que econòmicament aquest material té un valor. La població del Papiol ha estat explotant històricament aquests materials per diferents motius, sobretot entenc que per materials de construcció, refractaris, etc. Clar, i això ens posa davant d'allò de dir, d'aquella dicotomia de dir, bueno, sabem que aquests materials són valuosos perquè tenen un valor econòmic que ens ajuda a nosaltres com a persones, però a la vegada tenen molts de fòssils i tenen un cert valor. Doncs per això també s'intenta preservar, encara que sigui una miqueta, doncs aquesta zona s'ha de preservar. Perquè què passa? Que tot ara nosaltres no ho veiem, però abans aquest material vermell segurament cobria molta més zona de la que tenim aquí ara mateix. Yeah. I no només aquest material vermell, sinó que hi havia altres escletxes, altres esculls coralins en tota aquesta zona que, per tal de poder explotar aquest material econòmicament profitable, l'han destruït. Clar, amb la qual cosa, doncs, avui hem tingut la sort de poder veure uns remanents d'aquestes escletxes. I aquí on estem a les escletxes vol dir que, perquè no ho veiem ni tancar ni pagues una entrada per veure, està com molt obert i no se sap. Abans, depèn de quina escletxa, no sé si ens hem trobat com un got de vidre. El que vinc a dir és que no està com protegit, no? I potser seria una llàstima que això es destruís, no? Efectivament.
Entenc que bueno, doncs hi ha els organismes oficials, de fet, com us comentava, aquest ja està catalogat com a punt d'interès, ja s'hi fan una sèrie d'accions de preservació de l'entorn, amb la qual ja es tenen planejades una sèrie de mesures, però bueno, sobretot el més important és que a nivell cívic yeah. la gent, doncs, potser abans d'accedir, doncs, sigui informada del valor patrimonial que tenen aquestes roques i que se'n faci cura, doncs, de no erosionar-les, de no fer-les malbé sí. o de, fins i tot, una de les coses, hi ha gent que amb una mica més de coneixement es dedica a caçar fòssils. Anem a entrar a una tercera escletxa que jo juraria que sí que té sortida, però hauríem, com anem carregats amb motxilles i tal, ens hauríem de currar molt per sortir a l'altre costat. Jo juraria que té. No sortirem. La reservem per la quarta esquerda que anirem a visitar, que llavors sí que pujarem, grimparem una miqueta i anirem a la part superior. Però ara, si et sembla bé, Fernando, anem a veure aquesta, que també mola, eh? Sí, sí, sort que no hem dinat, que si no, segur que no entrarà. Entrem a l'escletxa més estreta de totes. El pas se'ns fa difícil, així que a mig camí fem enrere. Ara anem ja a l'última escletxa d'aquest matí, que només l'entrada ja és espectacular perquè hi ha un bloc de pedra d'un desprendiment i s'ha quedat al mig, pum, haurem de mirar si pugem per dalt, pugem per baix, la passem per baix, l'anirem a travessant tota i sortirem a l'altre costat i ja passarem per la part de dalt i filmarem les escletxes per dalt. O sigui que anem a veure-la, va. És sorprenent trobar un lloc tan interessant al bell mig de la serra de Collserola. Els infants i els no tan menuts podreu passar-ho d'allò més bé explorant aquesta zona. Això sí, prenent precaucions per descomptat, ja que el terreny heu vist que és irregular. Això vol dir que aquí hi ha una capa de... Sí, sí. Mogollón de profunda, no? Sí, no, un dit. Hòstia. Sí, sí. Aquí haurem d'escalar, una miqueta. Vale. Pugem a la part de dalt d'aquesta escletxa i anem al pis superior. Pot ser que el programa acabi aquí, si me mato. Si no me mato, seguirem els programes. Si esteu interessats en la geologia o voleu conèixer més indrets com les escletxes, us convidem a visitar el web dronesforgeology.com, on podreu veure alguns dels projectes en què han participat o els productes 3D creats pel mateix equip. La veritat és que fa una mica cosa a les cames, eh? Això quan vingueu ni se us acudeixi fer, perquè ara la càmera, Júlia, gira ràpid, càmera, m'està fent patir a saco, perquè això és superperillós. Llavors, jo dic que ens estirem potser i avancem els braços, perquè això és molt... Entre que no venim en casc, que és superobligat venir en casc, i que estem fent una cosa rara... Doncs fins aquí el programa d'avui. Volem acomiadar al Fernando, gràcies per venir, ha estat un plaer. Les teves explicacions han estat bàsiques, perquè si no arriba a venir ell, us haguessin llegit dues o tres coses que hem trobat, haguessin vist això, però no és el mateix que vingui un professional que ve expressament de Blanes. O sigui que moltes gràcies, Fernando, i fins una altra. Moltes gràcies. T'ha agradat? Per haver-me convidat, ha estat
ha estat molt divertit, a part que he conegut un lloc d'interès geològic que no coneixia i bé, volia comentar-vos que si volguéssiu saber una miqueta més d'aquest indret particular, doncs que podeu trobar el geotop de la geozona 338, que descriu una mica més en profunditat aquesta àrea per altres geòlegs que hi han treballat molt més a fons en el passat. I un últim apunt, el castell del Papiol està fonamentat, els seus fonaments a sobre d'aquestes roques de les que hem estat parlant avui, que són calcàries. Doncs fins aquí el programa, ens veiem en el proper, i aquest apunt que ha dit ell del geotop el deixarem publicat a la tele perquè el veieu, per no memoritzar-lo. L'escriurem. Gràcies i fins una altra. Adeu, família.